Creo que usted vive en otro mundo. Sigue viviendo en otra realidad que nada tiene que ver con la nuestra. Y como ya le dije, en la comisión vamos a rechazar sus 52 enmiendas. Bien, pues a mí me agradaría que los diputados y diputadas del Partido Popular escoltaren de qué van a votar en contra, para que ho tinguen clar. Van a votar en contra de que les dones puguen tindre l'epidural tots els dies de l'any a qualsevol hora, perquè ara, en aquests moments, o tens la sort de posar-te de part de 8 a 3 i de dilluns a divendres, o no tens epidural. Vostès van a votar en contra de que se li puga dedicar 10 minuts a cada pacient en atenció primària. Van a votar en contra de que les SAMUs donen cobertura també als pobles d'interior del nostre país. Van a votar en contra de tindre infermeres escolars en els centres d'educació especial. De tot això, senyories, van a votar vostès en contra. ¿Qué más da que ustedes dicen la sanidad privada? Pero si el paciente eso no lo ve. Respecto a las infraestructuras sanitarias, se van a ajustar durante este año en tiempo y características a la entrada de los nuevos recursos. Todos sabemos ya el momento económico por el que estamos atravesando. Evidentment, defensem interessos diferents. Des d'Esquerra Unida continuem defensant la sanitat pública al País Valencià. El Partit Popular, el que defensa les empreses que fan negoci amb la salut de les persones. M'agradaria fer-li una pregunta, senyora Barceló, perquè és molt greu la concepció del servei públic de sanitat que té el Partit Popular. Vostè es reafirma en el que va dir l'altre dia la comissió, es reafirma en que voler tindre un centre de salut prop de casa és estar mal acostumat. M'agradaria que me contestara. Però si és que ja nos tienen con ese discurso cansado. Cambien el discurso, que a lo mejor están un poco equivocados. El primer que tenim que dir des d'Esquerra Unida és que els pressupostos de la Conselleria de Sanitat són una gran farsa, perquè entre el que la Conselleria pressuposta i el que la Conselleria gasta hi ha poques coincidències, i si n'hi ha alguna probablement siga una casualitat. I per a mostra, per exemple, agafem els pressupostos de 2008, que està pressupostat, per exemple, el centre de salut de Sant Joan, d'Oriola, de la Can Benalua, de la Can Gabinet, de València Malilla, de Vinaròs o de Benimaclet. Una previsió per a construir-lo entre el 2008, 2009, 2010. Estem quasi a l'any 2012. I no és que aquests centres de salut no estiguen acabats, és que aquests centres de salut no estan ni començats. Dóna igual el que pressuposten, perquè després fan els que el ve en gana. Aquests, a més, són uns pressupostos d'un Consell que no paga, que deuen 1.500 milions d'euros als proveïdors i que posen en perill el subministrament dels hospitals, que no paga les associacions de malalts mentals, amb el perill de deixar en el carrer i sense atenció als seus usuaris. Aquests són els pressupostos d'un conseller que no és de fiar, que es compromet a pagar 60 milions d'euros dels més de 500 que li deu a les farmàcies abans del 10 de desembre i que ni ell mateix acomplís els terminis que ell marca i consensua. Va mentir en els terminis per a desactivar una vaga abans de les eleccions generals. El resultat, avui, al País Valencià, les farmàcies tancades, una situació sense precedents al País Valencià. Per tant, tenim uns pressupostos falsos, amb un panorama de morositat generalitzada, amb un conseller mentider i un reglament de les Corts Valencianes excessivament restrictiu que no ens deixa llevar els diners de la Societat de Projectes Temàtics, de CACSA o de les seues fundacions oscures i de desconeguda activitat per a construir l'Hospital de Torrent o el de la Vall d'Uxó. Per tant, esmenar aquests pressupostos és simplement un exercici de responsabilitat que fem des d'Esquerra Unida, però ja sabem que no deixa de ser un clam que no obtindrà resposta. Aquests, els pressupostos de la Conselleria de Sanitat, són uns pressupostos amb una baixada del 57%
en el capítol d'inversions reals. No és d'estranyar, després d'haver sentit el conseller de Sanitat en aquest hemicicle, dir que tindrem hospitals quan es puguem permetre el luxe de tindre-los. O, després d'escoltar a la senyora Barceló en la comissió, dir, i me'n vaig al diari de sessions, dir, aquí hemos estado muy mal acostumbrados, hemos estado acostumbrados a que, como había dinero, todos los ciudadanos teníamos derecho a tener el centro de salud al lado de nuestra casa. Clar, després d'aquestes intervencions, dels pressupostos de 2012 han desaparegut centres de salut i hospitals que portaven anys pressupostats. Per exemple, el de València-Malilla, el d'Alcalá de Xivert, el d'Alacant-La Condomina, el de Sàtiva, el de Mutxamel, el de Picassent, etc., etc. O l'Hospital de la Vall, el d'Ontinyent, el de Torrent o el de Llíria. Des d'Esquerra Unida hem presentat esmenes per a que es facin aquestes infraestructures sanitàries, perquè si abans estaven pressupostades és perquè eren necessàries. I la necessitat no ha canviat, almenys per als que pensem, no sé si, perquè estem mal acostumats, que la sanitat no és un luxe. Aquests pressupostos de la Conselleria de Sanitat són també el cop de mort a la investigació al País Valencià. Uns pressupostos que enfonsen encara més, si cap, el que era el buc insígnia de la investigació biomèdica. El Centre d'Investigacions Príncep Felip passa de tindre un pressupost de 10 milions a l'any 2010 a tindre 4,4 milions al 2012. Han fet un ERE que afecta més de 100 treballadors i treballadores. Vostès, el Consell, ha tirat els investigadors al carrer. Han tancat les línies d'investigació. Estan renunciant al futur. Des d'Esquerra Unida hem presentat una esmena per a que tornen a tindre els recursos de l'any 2010, 6 milions d'euros més. No és possible que n'hi hagin diners per a omplir les butxaques de Calatrava o d'Urdangarín i no n'hi hagin diners per al Centre d'Investigacions Príncep Felip. No és possible. Front a una reducció també en salut mental i en crònics del 20% en transferències corrents o la caiguda del 76% en inversions reals, que fa que vostès, el Partit Popular, el Consell, carregui tot el pes de la crisi sobre els col·lectius més desafavorits o que més ho necessiten, nosaltres, des d'Esquerra Unida, plantegem a les nostres esmenes unes necessitats inqüestionables. Augmentar el nombre d'unitats de salut mental infantil, augmentar el nombre d'hospitals de dia, el nombre de psiquiatres, de psicòlegs, de treballadors socials, de personal d'infermeria, de terapeutes ocupacionals. Per cert, què n'hi ha dels hospitals de crònics? On estan les seues promeses electorals? Des de luego, als pressupostos de 2012 no estan les seues promeses electorals. On està l'Hospital de Peníscola per a crònics? Van anar allí a anunciar-lo l'any 2007 i no està als pressupostos. També, front a una reducció de més del 60% de recursos destinats a allò relacionat amb l'UVIH i la SIDA, nosaltres, des d'Esquerra Unida, reclamem més prevenció, més atenció i més preservatius. Front al repunt dels contagis entre els joves entre 13 i 21 anys, front als embarassos no desitjats, Esquerra Unida apostem per una educació sexual a les escoles en mans dels professionals de sanitat i no amb la visió castradora de l'arquebisbat. La mateixa visió entenc que ens fa que tinguem que continuar reclamant les interrupcions voluntàries dels embarassos als centres públics del País Valencià. I a les escoles volem també personal d'infermeria, especialment a les escoles d'educació especial, tal i com ven la llei de salut dels xiquets i adolescents, que vostès no compleixen, perquè al final el Partit Popular no compleix ni les lleis que ells mateixos fan. Aquests són també uns pressupostos que aposten clarament per la privatització de la sanitat. No és una sorpresa, evidentment, és simplement la línia que ja va encetar Zaplana l'any 99, quan el Partit Popular va decidir que la salut podia ser un bon negoci. Nosaltres hem presentat esmenes sobre el model. Són esmenes polítiques, perquè són les que marquen el pressupost. Volem que els hospitals i els centres de salut del País Valencià estiguin gestionats públicament. Volem les ressonàncies públiques. Volem que la reducció de llistes d'espera es faci des de la pública.
Perquè el seu model de gestió és el que ens ha dut a estar a la cua en número de llits, en número de metges, en personal d'infermeria, a la cua de tot l'Estat. Pues miren, amb el 20%, sols amb el 20% del que aquests pressupostos destinen a la privatització, és a dir, podríem dir que amb els beneficis que s'estan quedant les empreses que gestionen la sanitat al País Valencià, podríem augmentar el número de metges d'atenció primària al País Valencià per a que puguen atendre a les persones almenys una visita de 10 minuts. Podríem augmentar el personal sanitari. Podríem tindre SAMUs que donaren cobertura a tot el territori i SAMUs amb metges, perquè al País Valencià estan i 5 SAMUs sense metges. Podríem tindre tots els centres de salut i els hospitals que fan falta. Podríem donar atenció, podríem donar l'epidural a totes les dones al País Valencià que la sol·liciten tots els dies de l'any, les 24 hores al dia i no com ara. Podríem implantar el parc natural tal i com marca, amb els criteris que marca l'Organització Mundial de la Salut als hospitals del País Valencià. Podríem també ampliar l'atenció bucodental perquè cal augmentar les prestacions. I podríem també, amb aquests beneficis que s'està quedant l'empresa privada que gestiona la nostra sanitat, podríem també donar més formació i més atenció especialitzada per a la fibromialgia, per a la sensibilitat química múltiple o per a fatiga crònica, qüestions que en aquests moments no s'estan abordant correctament des de la Conselleria de Sanitat. Són qüestions que repercutirien directament a la qualitat de l'assistència sanitària al País Valencià. Com dic, no és només una qüestió de pressupostos, és una qüestió que el seu model de gestió lastra tot el pressupost i el seu model de gestió és el que està duent a estar a la cua de tot l'Estat en quant a la qualitat de l'assistència sanitària. Moltes gràcies, senyor.